no té sentit anar amb ell. Sempre per controlar el tema direcció, amb un timó. Si jo tombo esquerra, si tombo dreta, és molt semblant a la conducció si esquiem o si hem fet algun cop esquí, és intentar la cama cap a on tirem. No cal fer... es pot anar completament recte i girar igualment, però té acceleració, té una bona frenada, podem baixar... Com frenes? Jo freno posant amb el cos, tirant enrere. El centre de gravetat, desplaçant enrere. Tirant enrere i ja frenes. Sí, o clavant talons. Però no caus mai aquí. No, aquí cap als costats és molt difícil i cap endavant hem de topar, com no... Això ho pots saltar, per exemple. Pujar també. Pujar també. Pujar... segons l'alçada del graó, jo no recomano pujar... Però bueno, podries fer. Podria fer. De totes maneres, si provéssim un grau molt... Jo sempre fer força, l'únic que faig és inclinar la màquina i la roda tracciona. Vale? És Maria pujant. I per engegar, va, Sí, la màquina funciona tota funciona amb 5 giròscops, que són aquestes, si s'apropen, veuran aquí uns leds, que aquests leds corresponen als 5 giròscops. Si calculen 100 cops per segon el nostre centre de gravetat i ho transmeteixen als motors d'aquí dels costats. Si caiéssim perquè tenim un mareig, una lipotímia, algú va dalt, perquè no es generés encara un incident major, quan detecta que no hi ha peça de dalt, la màquina perd. De totes maneres, si fem alguna cosa que no és correcte, la màquina no et deixa. Jo vaig amb un peu fora. Què vols provar o què? Vine. No. Diu que va